Hola, benvingut a tothom, benvinguts a l'Espai Retroba't. Avui parlarem d'un tema supernormal, si no us ha passat segur que coneixeu algú que li passa, que és el no sé si deixar la meva feina. Hem convertit en una cosa comuna, normal i fins i tot, que és com ha de ser, correcte, no? El fet d'estar treballant d'una cosa que no m'agrada, d'estar en un lloc on no estic a gust. Bueno, és com estar desesperat esperant a que arribi el cap de setmana, no? O que fins i tot el diumenge a la tarda la gent es deprimeixi perquè demà és dilluns, no? Per tant, hem convertit en normal aquest mal estat, no? Aquest estar cada dia fent una cosa que, a disgust. Fins i tot hi ha gent que quan, segons quin comentari fas, no? De vegades et diuen, és que a la feina no s'hi ve a passar-s'ho bé, no? Sembla que si tu passes malament vas més a treballar, que no pas si tu passes bé, no? És quan més treballes. Bueno, és una idea, en el fons és una creença, no? Tot això són creences, que és normal i que està bé, que és correcte que la meva feina no m'agradi. No sé fins a quin punt, no? És veritat que sigui normal estar cada dia de la meva vida 8 hores fent una cosa que no m'agrada, sí? Per a poder viure. Si ho penses, no? Si ho penseu, la vida no és allò que està passant aquestes 8 hores de cada dia de la meva vida? O és que la meva vida només és el dissabte i el diumenge o quan tingui festa, depèn del que estigui fent, no? Per tant, bueno, normal o no normal, potser no seria tan important, no? No és el debat, sinó jo vull això. De vegades és impossible i pel que sigui no s'hi pot fer res per la situació que tinguem, no? Hi ha moltes vegades, hi ha molta gent que està en feines que no li agrada, no? Molts cops tu mateix ets l'únic que s'obliga a estar en un lloc on no vull estar, sí? Si és el vostre cas, si ho esteu remenant, si ho esteu pensant, no? Què fer? Ostres, sí, sóc conscient de que no necessito pensar-ho molt, no? Que no m'agrada gens el lloc on soc, ni el que faig, ni el que desenvolupo la meva feina. Bueno, primer de tot, que és potser la feina que porta bastant de temps, no? Conèixer-me a mi mateix. Si no sé què m'agrada, si no sé què m'apassiona, si no sé què més m'agradaria fer que el que estic fent, doncs tinc que començar per aquí, no? Deixar potser la feina. Si no sé el que vull fer, mira, si puc, doncs perfecte, no? Però primer de tot, conèixer-me a mi mateix, què és el que a mi m'agrada. Què canviaria jo del món? Quines són les coses que a mi no m'agraden? Sí? Què és el que jo més faig, no? Cap a on tiro, fins i tot de petits, què m'agradava, què em motivava. Hi ha un treball que es pot fer, no? Per veure qui sóc jo. No ens assemblem les persones, no? Ja veus qui li va un tema i qui li va un altre, no? Que la teva feina sigui una cosa que t'agrada, per tant, que la teva feina parli de tu, que siguis tu, no? Que parli de les teves passions, de les teves capacitats, de les teves habilitats, sí? Per tant, primer de tot, conèixer-me a mi mateix. Segon lloc, lògicament, buscar l'estratègia. És a dir, ja sé que el que a mi m'apassionaria en aquesta vida és ser jardiner, no? O el que m'apassionaria a mi en aquesta vida és ser cambrer, jo que sé, cadascú el que li agrada. Puc deixar ara mateix la feina? Sí. No. Que no la puc deixar? Quines cosetes puc anar fent? Necessito uns estudis, necessito anar-me movent per diferents llocs, potser puc demanar una jornada més curta per poder ja començar a picar pedra cap a aquell camí cap a on jo vulgui anar, no? En aquest cas, si no podem. En el cas de que sí, perquè de vegades és, de veritat no podem? En què potser estàs invertint diners que igual no és tan important com amb el que dedicaràs el temps a la teva vida, no? O potser puc demanar una excedència, o potser, no sé, de vegades hi ha moltes opcions, no? Per començar a tirar cap on jo vull. Al final, no és tan important si ho puc fer ja, no? Ostres, mira, coi, que vaig veure un vídeo l'altre dia i deixo la feina demà. Home, no, tampoc és això. S'han de pagar coses, s'ha de mirar, s'ha de buscar, doncs, cadascú la seva estratègia. Però ja no és el mateix quedar-me simplement amb aquella cosa de odio la meva feina, estic desesperat esperant que arribi el cap de setmana, no? M'agafa un baixón increïble els diumenges, que ser conscient de que no m'agrada, no?
Una altra cosa que puc fer, si realment no em puc moure, doncs és un treball d'actitud, és un treball de gestió emocional, no? Per estar en aquell lloc si realment tinc una situació especial en la que no puc canviar i en la que no puc fer cap moviment, no? Cap pla d'acció. En tercer lloc, compta amb tot el que siguin pors, sí? Segurament haureu de treballar creences limitants, haureu de treballar doncs, pors, no? Ostres, que no puc perquè tal, i de vegades aquests perquès te'ls penses i dius, bueno, no sé, o potser no és tan important, o potser no és tan greu, o potser és més important estar en un lloc o estar treballant una cosa que m'agradi, no? Que això que estic prioritzant. Pors i seguretats. Moltes vegades també tendim a buscar una seguretat, és un miratge, la seguretat no existeix, no? Ostres, i si el que escullo tampoc m'agradava tant? M'he equivocat en aquesta part de conèixer a mi mateixa, no? I que també és difícil, però bueno, i no m'agrada allò que he fet. Bueno, doncs, no passa res, també tinc dret a equivocar-me, sí? A canviar d'opinió, a canviar de lloc. Res és segur. M'agradarà segur fer de jardiner, tot i que em sembla que a mi em tira això i des de petit jo... Bueno, potser després quan ho facis no t'agrada tant i acabes fent d'una altra cosa que s'assembla, que té a veure amb natura, però no és això, no? Per exemple, la seguretat és un miratge i de vegades l'única cosa segura, segura, segura és que no m'agrada allò que estic fent fins ara. I de vegades el que necessitem és sortir d'allà i canviar. I amb això també ens comencem a conèixer més a nosaltres mateixos, oi? Hi ha una frase a mi que m'agrada molt, potser la coneixeu o l'heu vista, no? Surt una imatge d'un ocell que està en una branca, no? I diu, l'ocell no té por perquè la confiança no la té en la branca, sinó en les seves pròpies ales, no? Quines són les branques a la nostra vida? Doncs moltes vegades, no? La feina fixa, la hipoteca, la parella, el pla de jubilació... No podem estar pendent de les branques, no? I confiar en elles, de confiar en nosaltres. Si faig un canvi i no m'acaba d'anar del tot bé, puc canviar, puc anar modificant, faré un aprenentatge, etc. El més important serà que hauré sortit d'allà, no? I hauré començat a fer un pas, primer, per conèixer més a mi mateix, que és impossible no treure'n un benefici d'això, i segon, per sortir d'un lloc que a mi no m'agrada, per començar a fer alguna cosa que rulli més amb mi, no? Que flueixi més amb mi, que em faci més feliç, perquè la vida és tot allò que passa en aquestes hores fins que ens jubilem o que sigui que fem cada un, no? Bueno, espero que us hagi agradat, que us hagi fet reflexionar. Si teniu alguna opinió, com sempre ja sabeu, me la podeu enviar per correu a coachingretrobat@gmail.com o aquí mateix al vídeo. I més informació també la podeu trobar a gemapallars.com. Bueno, moltes gràcies i fins al pròxim dia. Adeu!